Acabo de tornar de veure l'últim volt de l'European Balloon Festival d'aquest any. Amb les pluges d'ahir igualada es va anul·lar tot el que havien de fer a la tarda i a la nit. I de fet el vol d'avui al matí estava en dubte. Llavors el primer que he fet a les 6 del matí quan m'he aixecat és veure si deien alguna cosa. I suposo que ja al parc central amb la gespa i la terra devia encara estar xop. Ho han mogut i han fet el vol al pàrquing de l'estadi atlètic, que als voltants no hi ha res i per tant podien sortir els globus a volar bé. I avui, després de 4 dies fent fotos i gravant tots els vols que han fet, anava tan cansat que, com sempre em passa quan vaig cansat, m'he posat a fer invents. Avui m'he dedicat a fer fotos de llarga exposició, perquè la veritat que ja tinc un munt de fotos. De fet, hi ha un concurs de fotos del festival de globus i aquesta setmana em vull llegir les bases i vull triar les fotos que enviaré. Al final, entre totes les fotos que han sortit, tinc bastant varietat, amb diferents estils, diferents tipus de fotografies, amb diferents tècniques. Llavors, les fotos que puc enviar en concurs són bastant variades. I crec recordar que l'any passat, de les fotos finalistes, feien com una exposició i vaig tenir un parell de fotos que es van quedar com a les portes no un parell o una d'entrar a l'exposició, i crec que aquest any les fotos que han sortit són bastant millors a les que vaig fer l'any passat. Així que bueno, ara és posar-me a remenar totes les fotos i decidir aquests dies a veure quines envio.